Aquest dijous, o, mira, és perquè uns estan acostumats, però fem un grupet molt maco. No, de neu n'hi ha, Sí, de neu n'hi ha. A ver, ¿por dónde vamos? No puedo subir hasta arriba ya. Buen día. 31. ¿Qué es muy subida? Yo tengo que Sí? A ver, És que fa punta. 27. Aquí van 27. Sí, sí. Tampoc, si teniu set portem aigua, vale? Teniu la butxaca oberta? Ai, sí. Teniu tots els raquetes, si totes les raquetes se'ns poden així, sí, no? Adeu, bonica, que te quedes a l'última. Doncs mira, perquè fa un parell d'anys em vaig acostumar a les raquetes i com que m'agrada, doncs ara les que hi hagi de sortides, pues m'hi apunto. Hombre, llevo un año así y creo que para nosotros nos aporta mucho porque es vida, es Andorra, es alegría, vida, la neu és nostra vida. Amb els companys que estàs a informàtica i estàs amb tota la gent que estàs a la Fundació del Crèdit. De fet, avui doncs, fem una volta amb raquetes per aquí, una passejada amb raquetes perquè a Incles, doncs la Fundació Crèdit Andorra el que vol una mica és que tothom descobreixi la natura, tothom practica una mica d'esport dins de la nostra línia d'hàbits saludables, sapiguem envellir de la millor forma és important, no? I crec que amb aquesta gent que estan donant l'exemple avui aquí d'anar a fer un tomet amb neu per la muntanya, doncs està molt bé.